Connecta amb el moment present, ara i aquí, repassant la postura, des del cap, que es recolza al final de la columna vertebral, passant per les espatlles obertes i relaxades, el tronc vertical, la pelvis que es recolza al terra o a la cadira, sobre un coixí, i les cames que cauen relaxades cap al terra. Sent els peus en contacte amb el terra. Des d'aquest moment present anem a fer un petit repàs del dia d'avui, des de que t'has llevat fins ara, observant els patrons que han anat apareixent al llarg del dia. Es tracta de que adoptis una mirada amable, deixant els judicis i l'autocrítica de banda. Amablement observes el dia i allò que es repeteix, situacions de comunicació que sorgeixen habitualment, sensacions que reapareixen, emocions recurrents. Ho vas observant amb molt d'amor, acceptant que això és el que ha passat el dia d'avui. Tant si es tracta de situacions agradables com desagradables, vas acollint cada moment, respirant si apareixen emocions intenses, sense aferrar-nos a res ni a ningú, deixant passar i tornant al moment present. Ara posa atenció en aquells moments, persones o situacions del dia cap a les que sentis agraïment o bé puguis connectar amb aquest sentiment. Potser és més fàcil per tu connectar amb l'agraïment i esperar quins moments o persones venen al cap sense haver de raonar massa. Ara que tens aquesta imatge al davant, pots dir-li mentalment gràcies. Gràcies per haver-hi sigut, gràcies per haver passat, gràcies per l'aprenentatge, el que sigui que vulguis agrair en aquesta persona o situació. També pots agrair-te a tu mateixa. Ara torna cap al teu cos, posant atenció al cos, repassant de nou la postura, resseguint el cap, el coll, els braços, des de les espatlles fins a les mans, observant el tronc, la pelvis i les cames, fins a arribar als peus. Sent com es va relaxant tot el cos, des dels peus fins al cap, sentint la respiració com una onada que va de baix a dalt
i de dalt a baix, relaxant la pell de la cara, el coll, el tronc i els braços, juntament amb les mans. Relaxant tota la zona de la pelvis, les cames i els peus. Segueix una estona més en la meditació, posant atenció a la respiració, aquesta onada dels peus al cap, del cap als peus, fins que sentis el soroll de la campaneta. Espero que hagis gaudit d'aquesta pràctica i que tinguis un descans profund i reparador.